La comissió, capital de la Sardana, reunida a la Casa de la Sardana, carrer Pou de la Figuera 15 de Barcelona, ha decidit, per unanimitat, nominar capital de la Sardana 2021 la població de Balaguer. Per tant, en nom de la comissió, proclamo Balaguer, capital de la Sardana 2022. Amb aquest acte signada, el 2018 es nomenava Balaguer com a capital de la Sardana 2021. Aquest dissabte, després de l'ajornament d'un any a causa de la pandèmia, la capital de la Noguera ha rebut el testimoni de Sant Feliu de Guíxols en l'acte institucional de proclamació que s'ha celebrat a la sala d'actes de la Paeria. El director del diari La Mañana, Francesc Guilomet, ha estat el pregoner d'aquest acte de proclamació amb un discurs amb què ha reivindicat Ponent i ha posat en valor la sardana a través de les seves vivències personals amb aquesta dansa. Són els records de Festa Major, les tardes de joventut, la tenora que no vaig arribar a tocar i l'olor de l'aperitiu que preparava la padrina d'Artesa. Però també és la modernitat, és la creença que no hi ha res més trencador que reivindicar la tradició, perquè, com deia Eugeni d'Ors, tot el que no és tradició és plagi. I acabo. Una de les persones que més ha reivindicat la sardana a la Lleida contemporània és David Esterri, el pardal roquer. Ell ha composat sardanes i ha guanyat premis. La seva cançó més coneguda es canta a les festes majors de les terres de Ponent i de més enllà de la Panadella. És aquella cançó que diu que som de l'oest de Catalunya, la terra on es pon el sol. Un oest que també és el Ponent que va verbalitzar Josep Vallverdú i que ara pren el relleu de Sant Feliu de Guíxols com a capital de la sardana. I ho fa precisament en una ciutat que fou casal de comtes, a Balaguer, ciutat d'Urgell, com diu la sardana que cantava l'Orfeó Balagrí. I ara, aquesta capitalitat té el repte majúscul d'atensar la sardana a les noves generacions de balaguerins, nens i nenis originaris de Balaguer, d'Artesa o de Còrdova, nens i nenes vinguts de l'Àfrica, del Magreb, de l'Europa de l'Est o de Sud-amèrica. Qui sap si aquests nens i nenes, catalans tots, algun dia també miraran pel balcó de casa mentre el pare i la mare preparen el dinar de la festa major. Potser, com jo, escoltaran el so de la tenora i esperaran ansioses el moment que comenci a sonar. I qui sap també si algun dia explicaran als seus fills aquest record que transmetran de generació en generació com s'ha transmès la sardana. Si és així, ja haurà valgut la pena. L'acte institucional d'aquest dissabte també ha servit per descobrir la placa commemorativa de la fita. Pel paient cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, la proclamació persegueix un triple objectiu: promocionar la ciutat, la mateixa dansa i fer-ho de manera modernitzada i amb mestissatge. Tot el que han passat de pandèmia i tot el que s'ha patit i el que s'està patint ara amb les guerres, jo crec que un país que té una dansa en què ens donem tots les mans, en què ho fem conjuntament, en què ho fem al carrer, a les places dels pobles, doncs això és francament insuperable. Per tant, aquests tres objectius, que la sardana tingués més vida, que tingués més continuïtat, que alguna de les coses que fem acabin quedant dins de la ciutat, aquesta promoció, evidentment, de ciutat, i per altra banda, doncs, aquesta una miqueta heterodòxia, barrejant-la amb altres arts. També estem molt satisfets del cartell, sembla que us... La Cobla de Bellpuig ha estat l'encarregada d'interpretar la sardana Balaguer, capital de la sardana, de Dani Gasulla, guanyadora del concurs realitzat expressament amb motiu de la capitalitat. L'acte de proclamació també ha servit per fer lectura dels guanyadors dels Premis Capital de la Sardana 2022 per part de la Confederació Sardanista de Catalunya. La matinal ha acabat amb una ballada de sardanes popular, la primera de Balaguer com a capital de la Sardana 2022.